Això és un desastre. Mira que aguanteu poc, les noies, eh? Ja hi tornes amb els comentaris misògins, eh? Va, tornem-hi! Shi-chan, perdona, t'he fet mal. No et preocupis, no passa res. Va, no et desanimis i continua entrenant-te. Pensa que és la manera d'aprendre'n i que tot plegat és pel teu bé. Ai! Ai! Una altra vegada! Shi-chan, em sap greu, de debò. Va, torna't a aixecar. Ho hem de fer tantes vegades com faci falta. Però, escolta, ja em servirà això quan hagi de lluitar contra un altre déu? Però amb què em surts, ara? Per què no m'ensenyes alguna altra cosa? Escolta, per què no m'ensenyes a augmentar el meu poder diví quan hagi de lluitar? No lluitis. Què? Passi el que passi, quan et trobis amb els dolents, no lluitis. Fuig corrent. Però què vols dir amb això? Ara, de moment, el que t'ensenyo són moviments defensius, de manera que quan t'ataquin et puguis defensar per no prendre mal i puguis fugir corrent. Però què dius? Això de fugir corrent sense plantar cara és una vergonya per un guerrer. Des de quan ets un guerrer, tu? No hi pots confiar en els teus poders. Si ets incapaç de controlar-los, ja ho saps. Encara que lluitis, no tens cap possibilitat de guanyar. Ho sento, però no és veritat. L'altre dia bé que el vaig guanyar, aquell quatre ulls presumit, que no te'n recordes. Sí, però va ser perquè... Et vas refiar massa, Kiryu. Ja gairebé la tenia. Si aquell gat no s'hi hagués posat pel mig, l'hauria liquidat segur. T'ho he dit 1000 vegades. Has d'aprendre a tenir una mica de paciència. No em diguis el que ja sé. Però potser sí que tens raó i que un atac frontal no era la millor estratègia del món. La pròxima vegada haurem de canviar una mica de tàctica. Us heu fet amigues, aquesta deessa principiant i tu, oi? Oh. Tu relaciona't i vigila-la de ben a prop. I així que en tinguis l'oportunitat. Què em demanes, que li pari una trampa? En Kiryu i la Kirika. Si pots, elimina-la abans que es transformi en deessa. Què dius? No ens podem permetre ser gaire escrupulosos. No cal que l'elimini. N'hi haurà prou si li puc prendre l'anell. Fes el que vulguis, ho deixo a les teves mans. Oh. Ostres, no sé per què perdem el temps amb aquest entrenament tan avorrit. No és veritat, no perdeu el temps. Què? En Kazune és jove, però ja ho ha entès perfectament. No val la pena ficar-s'hi en combats que no pots guanyar. No, potser no, però llavors per què m'ha de dir que sóc penosa i que no aguanto res si després em deixa destrossada amb l'entrenament? I a sobre em diu que fugi, que no lluiti. Qui és el penós? Té carinyo. Has treballat molt avui, deus tenir set. Ai, que bé, moltes gràcies, Himeka. És una beguda que l'he preparat jo. És molt bona, ja veuràs com t'agradarà. Hi he posat mel, suc de llimona i vinagre d'arròs. Va molt bé perquè dona molta energia. Ai, que bé, perquè estic rebentada de tant entrenar-me. Em sap molt de greu. Què? Vull dir que em fas patir i que no m'agrada que per poder-me protegir hagis de passar per tots aquests entrenaments tan durs. Però què dius ara, si no em costa gens? Ah, que bé! M'entrenaré al màxim per tornar-me ben forta i protegir-te sempre que ho necessitis. Moltes gràcies, Karin, estic molt contenta. No, de res. No pararé d'entrenar-me fins que tingui la força d'un bou i pugui lluitar amb aquell misògin fins que li saltin les llàgrimes. Ja cal que et preparis, Kazune! Caram, la Karin treu foc pels queixals. Em sembla que en Kazune encara no el coneixes prou. De vegades pot semblar molt estricte, però en realitat és molt dolç. Què? Oh, sí? Ho dius de debò? A més, et diré una altra cosa. Si el vols fer plorar, és ben fàcil. Ah, sí? Què he de fer? Sí, ja ho saps, dona. Només cal que li portis algun insecte per espantar-lo. Sí, és veritat, ja no me'n recordava. Però no sóc tan cruel, tampoc, jo. Quines vibracions més negatives que sento que venen de la Karin. Noies, si teniu gana ja podeu venir. L'esmorzar ja és a taula. Gràcies! Ai, em fa tant
tanta il·lusió. A més, cada vegada que toca fer la festa, l'institut no sembla el mateix lloc on anem a estudiar cada dia. No, és veritat, no sembla el mateix lloc. Potser si l'ambient és tan diferent, també hi haurà alguna novetat entre en Kirika i jo. Oh! Ostres, Karin, t'has fet mal. Quin desastre. Ja veig que no t'han servit de res les tècniques que t'acabo d'ensenyar. No et passis tampoc. Ho sento. És que perseguia aquest, que s'ha posat a volar com si es volgués escapar. Si no ens afanyem, farem tard a l'institut. Com et passes? Quina barra! Tant de bo en Kirika t'ensenyés 4 coses sobre com tractar les noies. Què? Kirika has dit? Sí, és molt amable i encantador. No ho sé, és especial. I a més, sempre que estic deprimida, ve a parlar amb mi i m'anima. Tal com em parles, sembla que n'estiguis enamorada. Estic convençuda que a tu també t'agradaria si el coneguessis. Oh, però llavors seríem rivals tu i jo, esclar. Ostres, t'ho imagines? No, no gaire, perquè no crec pas que me n'enamorés jo. Ah? És que a mi ja hi ha un noi que fa temps que m'agrada. Què? Qui deu ser aquest noi? Algú té alguna altra proposta? Molt bé, doncs farem una votació per decidir quina d'aquestes opcions triem. Aixequeu la mà. Primera opció. A veure, qui vol fer l'obra de teatre? Va, aixeca la mà. No, que jo no en sé. El teatre